Parlem de la nostra llengua amb Jaume Monzó i Fanny Grande. Parlem dels vostres llibres, de com agafen les noves formes de comunicació per a crear la història, crear els personatges, com en línia, per exemple, i després sense connexió, que està acabat d'eixir, que és la segona part? Diguem-ne, actualitza el format. En el primer hi havia més presència de Facebook i d'algunes xarxes Gmail. El segon tira més per Instagram, més per Twitter, diguem-ne, però són històries radicalment diferents, amb personatges diferents. Només tenen de nexe en comú el format de la xarxa, del llenguatge de la xarxa. Clar, perquè en línia, per exemple, està construïda la història a través de missatges, de WhatsApp. Exactament. I sense connexió també. També. Simplement que en sense connexió està formada amb Instagram, Twitter i... És com que han evolucionat. Sí, exactament. Exacte, és com que amb el temps les coses canvien molt ràpidament i en el cas de Fanny, per exemple, tenim en part que està molt posada a totes les noves formes de comunicació i de... Sí, en part és un personatge que va néixer en 8 anys i en 8 anys ja s'incorpora al món de les noves tecnologies, que bueno, noves no, perquè ja són tecnologies i ja podien deixar de parlar de noves tecnologies. Simplement són tecnologies que han vingut per a quedar-se i que hem d'aprendre a utilitzar-les al nostre favor. I en part, en el seu poble, en la seva biblioteca, també fan xerrades sobre l'ús de les tecnologies i fins i tot una de les seues amiguetes es queixa perquè una tia seua penja fotos d'ella en Instagram. I la privacitat. Clar, i ja entra aquest tema, entra el tema també de la privacitat i l'accés que tenen les xiquetes i els xiquets als continguts. Però precisament en Empar i el Xungovirus, en l'últim llibre, ella també entrevista a una infermera d'urgències sobre el seu treball per WhatsApp i després ella, en el diari que escriu al Iaio Vicent, que en aquest cas el format és un diari, ella parla amb tota normalitat que ella i la mareta han fet gimnàstica en el Facebook de l'Ajuntament, que han fet respiracions, que l'Ajuntament ha fet les fases d'eixir de l'estat d'emergència, els ha passat per WhatsApp, vull dir que forma part de les seues vides i ho viuen amb una normalitat. Sí. Fixa't si són tan poc noves tecnologies que precisament, d'alguna manera, jo vaig haver de fer el sense connexió perquè en línia es quedava obsolet. De fet, jo quan vaig fer la primera versió d'en línia, abans de publicar-lo, hi havia personatges que tenien pàgina en MySpace. Clar. Ostres! Clar, quan jo vaig començar a fer-lo, jo el vaig publicar en 2014, l'havia començat a fer en 2012 i hi havia un personatge que tenia MySpace. Quan el vaig acabar, el vaig passar a una neboda meua i em va dir: MySpace, què és això, tio? O sigui, ja, mira si deixen de ser noves, que moltes ja són obsoletes. De fet, el sense connexió ja desapareix Facebook, perquè Facebook ja és una cosa com de carques, de gent major. Els adolescents, la gent més jove ja no la utilitza per a res. I és molt curiós com aquestes noves apps, com sempre TikTok, que de seguida la gent major, entre cometes, arriba també a ISES, que en principi són per a la gent jove. I és com que la gent jove, quan veu que tota la gent major està ahí, se'n busca una altra i migra una altra xarxa. És com que van buscant també... Clar, entonces és com un moviment continu, que ahí la literatura, com se quedarà? Quina serà la posició de la literatura? Perquè els llibres, com que se fan per a durar... Bé, sí, però al final la literatura es queda. Vull dir, encara tenim literatura epistolar i encara funciona i ningú escriu cartes. I en principi, vull dir, també depèn de com estiga feta la literatura. Vull dir, al final la manera de contar no deixa de ser la manera de contar. Clar, és el que contes després. Si tu el que contes enganxa, al final, vull dir, és el que te dic. Si la història és bona i està justificat l'ús de Facebook, en l'any 2030 se llegirà en la qualitat que tindrà aquesta obra literària. Vull dir, és com ara la gent agafa un tipus de moto i fa no sé quants anys agafaven un Vespino. Clar, i no anaven a acabar. Jo crec que és el que diu Jaume, si la narració està ben construïda, tu pots ficar les xarxes que siguen perquè se llegiran en correspondència al text que estan. Sí. Al final, el llenguatge que utilitzem, en aquest cas les xarxes socials, diguem-ne, és el mitjà. És el mitjà. Però no és el missatge. Però clar, depèn del que tu vulguis contar. Si el que tu vols contar té un fonament, si la història s'aguanta, si els personatges es defensen per ells mateixa, la història s'aguanta i es defensa i pot durar el temps que puga durar.
si la història no s'aguanta, per molt bonica que tu la facis, al final la història no s'aguantarà. Vull dir, això és així. El que es tracta és, doncs ara, en el present, en l'ara, en l'avui, buscar un llenguatge que siga significatiu per al lector potencial. Crec que els dos el que busquem és això, vull dir, al final. I que ens ajude a mi com a narradora, que m'ajuda a connectar amb el meu públic, i per això he de saber també com funcionen aquestes xarxes. Ja no com funcionen, sinó per què estan en xarxes aquestes xiquetes i aquests xiquets, o de l'ESO sobretot, per què estan en xarxes? Perquè ja no és que estiguen en la xarxa per estar, és que això té un significat més enllà del que és la xarxa. Se desenvolupa en la pertinyença, no? Un grup, el reconèixer-se uns altres, el donar-se valor. Aleshores, hem de saber què significa per a un xiquet de 15 anys estar en Instagram, què significa per a una xica estar en un vídeo de TikTok, i a partir d'ahí contar-los històries que també tinguen sentit per a elles i per a ells, i trobar aquesta connexió, no?, que busquem sempre. Si no coneixem la seva manera de relacionar-se, els nostres personatges no s'aguanten, perquè no se relacionen d'una manera natural. Vull dir, la manera natural de relacionar-se no pot ser la mateixa en la que se relacionen ara en par o els protagonistes sense connexió que la que se relacionaven Tirant i Carmesina. No pot ser la mateixa manera de relacionar-se. Per tant, si tu no saps com es relaciona la franja d'edat, diguem-ne, dels teus personatges, no són creïbles. Vull dir, no és creïble un personatge ara que visca en el 2020 o en el segle XXI, no és creïble un personatge adolescent o adolescent, i l'adolescència cada vegada comença més pronta. No és creïble si no està present a les xarxes. No és un personatge creïble. I a banda del que estem parlant d'aquest ús de les xarxes, de visibilitzar-se, d'estar en connexions amb altres, no oblidem-nos que estar en xarxes és estar informats, i el dret a la informació és un dret també que això s'ha de tenir en compte. Vull dir, hi ha països que no tenen connexions a internet on la informació no arriba i es cal reivindicar, i des d'aquests països es reivindica la connexió a internet. Vull dir, de fet, ahir ja està l'escletxa de gènere, que no sé quantos milions de dones tenen menys accés que homes a internet. Aleshores, jo, per exemple, en Empar, que l'he fet molt feminista, m'ha sigut una xiqueta molt preguntadora i amb molta força, ella també se fa aquest tipus de preguntes, no? Si tens accés a internet, saps més coses? Vull dir que ja no és sols el postureig de la xarxa, no és sols la pertinència, és que estàs informat, i ja, per descomptat, des de la pandèmia, la connexió a internet determina l'ensenyament. I moltes vegades també, vull dir, el que comentàvem abans de començar l'entrevista, no? Vull dir, jo també soc docent, i des del punt de vista docent, vull dir, és una eina que està ahí. Vull dir, demonitzar-la, dir, no, això és cosa de xiquets, és un error. Clar que és cosa de xiquets, és cosa de xiquets i els teus alumnes són xiquets i xiquetes. Aleshores, si tu no domines el seu llenguatge, estàs venut, no n'hi ha comunicació. O sigui, allò d'emissor, receptor, missatge, codi, canal, si ha hagut un canvi en el codi i un canvi en el canal. Per tant, si tu no estàs posat en el nou codi, en el nou canal, no funciona la comunicació, ni la docent, ni cap tipus de comunicació. No podem viure, jo crec que ninguna persona que se dedica a la docència pot viure d'esquena al que significa les xarxes socials. A mi em passa quan anem a fer els tallers per als instituts i per als col·legis i expliquem, sobretot per a mi, que també és com hi ha una obsessió, explicar l'ús creatiu de les xarxes des de la possibilitat de fer coses, de sumar, no sols de fer un ciberatac, que això ja... Sí, clar, i l'ús docent, creatiu i formatiu. Vull dir, hi ha moltes possibilitats de formació. Vull dir, si encara estem utilitzant eines del segle passat, un llibre de text amb uns formats obsolets completament, aquesta informació no arriba. Si els demanem als alumnes que facin treballs i es demanem que consulten la Espasa Calpe o la Gran Enciclopèdia Catalana, que em pareix molt bé, són obres magnífiques i magnes que en el segle XIX van ser fantàstiques, però ara no són efectives. Ara no són efectives. Vull dir, hem de buscar la manera d'arribar, i la manera d'arribar, torna a repetir, és el canal. O sigui, hem d'estar comunicar-nos per el mateix canal, perquè si no ens comuniquem pel mateix canal no n'hi ha comunicació. Si hi ha una comunicació no n'hi ha formació, però no només els mestres, també com a pares. Jo tinc una filla de 14 anys, vull dir, jo he de saber en quin món viu la meva filla de 14 anys, perquè si no, no sé què està passant. Què està passant, clar. Sí, no? I això que dius tu, per pares i mares que no estan propers al llenguatge de les xarxes i després se porten cada susto a casa que
Vull dir, perquè estan passant coses que els menors estan molt exposats quan estan en un ordinador i no hi ha un PIN parental o no hi ha un control. Vull dir, hi ha una cosa que a mi és de les que més pànic em fa, que és el grooming, que és quan un adult se fa passar per una persona de la seva edat i el que fa és establir una relació a llarg termini durant 6, 7, 9 mesos, 10, i està, diguem, fent-lo entrar en aquesta situació per atraure a la persona de la xarxa i cometre una violació o el que siga, no? Vull dir, i això passa, i quan passa, els menors ells no saben que estan entrant en aquest cercle i en aquesta situació, i els pares se queden com diu, i això com ha pogut passar en ma casa? Doncs has de parar atenció que se cou en l'ordinador, quines reaccions té el teu fill. Vull dir, si baixa de l'habitació després de 3 hores i baixa amb la cara desencaixada, jo que sé, alguna cosa li ha de passar. I en els tallers, a mi m'ha passat que s'han detectat xiquets o xiquetes que han estat exposats al grooming o al happy slapping o a qualsevol altre tipus, i això està... Si un pare i una mare no sap què significa això i per a on poden entrar, jo sempre els dic, no pengeu fotos amb la vostra intimitat perquè acabareu en una xarxa de pederàstia, se queden totes, no perquè ho tinc en candadet, jo dic, tu ho tens en candadet, però un amic o una amiga... En Silicon Valley no tenen candadet. És que té inconvenients i té avantatges. Jo, per exemple, quan parlem de... o alguna m'ha preguntat en alguna entrevista ara en el llibre Sense connexió o en línia, a qui va adreçat? Evidentment, el públic potencial són adolescents que han de llegir, però també els pares. Vull dir, la formació també cal que la facin els pares. O sigui, no és prou que el pare digui, no, això és cosa dels xiquets, no, sí, el meu fill té Instagram, però això és cosa seua. Que tu has de saber en quin món es mou el teu fill. No vull dir que l'hagis d'espiar, no vull dir que l'hagis de... Clar, que... Però per a poder-lo educar, quan jo era xicotet, m'abuela em dia, pues no parles en desconeguts, pues no agarres caramels que el donen per ahí, pues perquè estava era quan començava a parlar-se de drogues i tal, i les pors eren les que eren, i intentaven protegir-te des de la seva ignorància, diguem-ne, intentaven protegir-te d'això. Ara, evidentment, això té una potencialitat brutal, però també té una cosa porta l'altra, té uns perills brutals, i és una qüestió de... Però podem acompanyar els menors en l'ús de les tecnologies i acompanyar-los... L'educació consisteix en això, l'educació consisteix en acompanyar i estar informats i donar-los eixides, no dir-los no utilitzes Instagram, sinó dir-li, mira, utilitza-lo d'esta manera, anem a veure, donar possibilitats, perquè la solució no és no estar, la solució és estar d'una manera sobretot informada i sabent quines possibilitats té i què no has de fer, perquè a mi me preocupa moltíssim el currículum digital que se puguen fer després abans d'incorporar-se al mercat laboral. Per exemple. Me preocupa moltíssim i això ho faig sempre, soc ultrapesada en els meus tallers, perquè d'ací a 10 anys, jo sempre dic, com estaràs d'ací a 10 anys? Pensa si vas a ser enginyera, si vas a ser astrònoma, pensa el que estàs ficant en l'Instagram, que això te determina, perquè totes les empreses, Jaume, tu saps, miren les xarxes abans de fer-te l'entrevista. Jo ara ja tinc 50 anys, vull dir, la carrera que havia de fer ja l'he feta. Vull dir, jo em puc permetre el luxe de penjar determinades coses perquè sé que no van a afectar-me en la vida laboral, coses de la burrereta, el cachondeo, però quan tu encara estàs en els inicis del procés vital, tu vas deixant una empenta ahí. De la meva adolescència no hi ha res que es pugui consultar en la xarxa. Quan jo eixia de festa, de tant en tant, un amic portava una càmera amb un rodet de 24 fotos, que feia les fotos, les portaves a revelar, als 2 mesos te donaven les fotos, la meitat havien eixit velades, i d'algun campament tens alguna foto fent el ganso. Però ara... Jo sempre els previnc i els anima que no fiquen la seva intimitat en les xarxes. Ja no només que no fiquen la seva intimitat, sinó que vagin molt alerta perquè la pot posar un altre. És que, clar, és que tu veus en els famosos que passa en tot este món, no? Que avui en dia tots portem un equip de televisió en la butxaca. Sí. Portem un equip de televisió en la butxaca que podem filmar, podem gravar, a més, en unes qualitats assombroses, fins i tot de lluny. Aleshores, cal estar educat i format en el món de les xarxes. Hauríem de tindre ja una assignatura de xarxes. Sí, sí, perquè allò de que són... Però des de xicotets. Allò de que són nadius digitals... No. Ara, jo com a professor, durant el principi de la pandèmia, les teleclasses i tot,
vaig donar compte que de nadius digitals res de... Sí, són nadius digitals, però analfabets. Exacte. Clar. Analfabets. Vull dir, simplement tenen una eina que no saben utilitzar, i de coses bàsiques. T'enviaven un correu i en l'assumpte del correu t'escrivien tot el cos del correu en majúscules, unes coses que dius, per l'amor de Déu, se suposa que són nadius digitals. Vull dir, cal formació, ja t'he dit, formació als adolescents, i els pares no es poden descuidar de cap de les maneres. Molt bé. Perquè la cosa és la que és. Bé, doncs arribem fins ací perquè està molt interessant, estem parlant molt de xarxes, dels vostres llibres, d'aquestes noves eines de comunicació. Moltes gràcies, Jaume Monsó i Fanny Grande, A vosaltres. i fins l'altra. Fins l'altra. Quan vulgueu, assistem. Assistem, que tenim molts temes. Tema n'hi ha molt Que per a tenim parlar. molts temes i així segur que... Clar.